benvinguts. Des de la Coral Cardonina ens plau molt poder presentar el concert d'aquesta tarda. Un concert que, com molts ja sabran, hauran llegit o s'hauran informat, s'emmarca dins dels actes de commemoració que la Coral enguany celebrem, donat que aquest any 2018 es compleix el 60è aniversari de la fundació de la Coral Cardonina. La passada setmana vam tenir un primer acte inaugural a càrrec de la doctora Glòria Ballús, que dintre del marc de les festes dels Sants Màrtirs va fer tota una xerrada molt il·lustrada sobre unes pinzellades de la història musical de Cardona, aquí baix a la cripta. I avui tenim la sort i el luxe de poder tenir entre nosaltres una formació de joves cantaires que venen dels Estats Units, de la ciutat de Hudson, d'Ohio, i que fan un concert exclusiu avui aquí a Cardona per tots nosaltres. Ens complau molt poder acollir-ho, un cor d'aquest nivell internacional, i tot seguit veuran, i si tenen el programa que hem fet amb el repertori, doncs, que ens oferiran un ventall de peces molt variades i molt diverses, que de ben segur que ho direm, i a més podran veure que són un cor molt versàtil, ja que a banda de cantar, molts d'ells també interpreten música instrumental acompanyada. Bé, per part nostra res més, donar-vos la benvinguda, agrair-vos a vostè la paciència i animar-los, doncs, a anar participant d'aquest seguit d'actes que anirem fent i que anirem impulsant la Coral. El següent serà el de Diumenge de Rams a la tarda, que ja és tradicional que fem un concert de música religiosa que enguany girarà a l'entorn de la Passió i que serà una nova versió sobre el que l'oratori que hem anat fent altres anys aquest any i hem donat un tom especial per celebrar també el 60 aniversari. Dir-los que molts dels actes, no tots, però gairebé tots els actes, la Coral ens hem pogut 60 anys posar a la moda, i donat que una de les coses que es fa a molts llocs és això de la taquilla inversa, que ve a ser una cosa com un donatiu voluntari, però que en lloc de pagar-se abans d'entrar, doncs es paga després, en funció del grau de satisfacció de cadascú. Dir-los també, doncs, que per seguir impulsant tota aquesta colla d'actes els agrairem, doncs, en acabat, si els agrada el concert, doncs, que ens puguin fer el donatiu que vostès estimin oportú i els hi vagi bé. Moltíssimes gràcies i molt bona nit a tots.
Thank you.
Thank you.
Thank you.